sentir el mal de cap ferida i el fons del cor quan ve la nit. Creure que visc una altra vida, beure tanta aigua i patir set, gronxar-me tant però no als seus braços, buscar els seus ulls en els estels, imaginar que no fa fred. Si tingués un sac ple d'or, si fos ric de cop i volta, si tingués aquesta sort i la força que comporta, el primer instant que toqués port se m'obriria aquella porta i ara ens veuríeu abraçats, vivint l'amor d'una altra vida, mirant el mar des d'un jardí i somiant que no té fi. Si sabés esperar durant molts anys, si pogués somiar que són només instants, que són només instants.